perquè és la millor manera de si divideixes, si divideixen la llengua, que és el que estem fent, és el primer pas per minoritzar i fer que la gent no tingui consciència que el català té 9 milions de parlants, es pensen que són pocs, es pensen després que és un dialecte, i és el primer pas per acabar de fer la substitució lingüística que desitjarien o residualitzar la presència de la llengua catalana en la societat. Aleshores, el que està claríssim i el que està inqüestionat per tota l'acadèmia que és la unitat de la llengua, doncs el Partit Popular sobretot doncs, té la fixació de dir no, a València és valencià i ara ja estan fent un pas més i diuen, i la prova d'això és que ho relacionen amb l'Iber i no pas amb el català o amb el llatí. A Aragó també s'han inventat un nom que es diu La Pau. I a les Illes és un tema que ara estan començant, el Partit Popular que està governant les Illes està començant a fer polítiques per parlar d'una llengua que és diferent al català. I que és un procés, és una estratègia clarament dissenyada per tal de dividir i fraccionar la llengua, després minoritzar-la, després que sigui residual i després la substitució.